Doncs hola a totes. Avui treballarem una classe de ioga una mica més fluida, en què la idea és deixar-nos aportar. Arribem allà on arribem, sense pressió, però si ens quedem més enrere no passa res, però disfrutar. I no qüestionar-nos si ho estem fent bé, malament, sinó simplement deixar que el cos arribi allà on pot arribar i disfrutar-ho, no? I no jutjar-nos. Doncs començarem creuant cames, les mans sobre els genolls, esquena llarga, relaxem ombros, inhalem pel nas i exhales per la boca. Inhales pel nas, exhalem per la boca. I continuarem inhalant i exhalant pel nas. Esquena llarga, ombros relaxats. Mandíbules relaxades. I avui practicarem un pranayama que es diu respiració quadrada. Ens hem d'imaginar un quadrat i les 4 arestes iguals. Quan inhalem, pujarem l'aresta inhalant en 4 temps, retindrem l'aire 4 temps, baixarem exhalant 4 temps i retindrem fins a arribar a inhalar una altra vegada. 4, 4, 4 i 4. Inhalarem doncs en 4 inhales. 1, 2, 3, 4 retens. 1, 2, 3, 4. Exhales. 1, 2, 3, 4 retens. 1, 2, 3, 4. Inhalem. 1, 2, 3, 4. Retenim. 1, 2, 3, 4. Exhalant. 1, 2, 3, 4. Retens. 1, 2, 3, 4. Inhalem. 1, 4. Retens. 1. Exhales. 1. Retenim. 1. I continuem inhalant i exhalant pel nas de forma natural. Cada vegada més presents. Cada vegada més amb nosaltres mateixos. I començarem mobilitzant el cap suaument cap a una banda, fent mig cercle per baix i cap a l'altre. Al teu ritme. I anem parant al centre, eleves el cap. Inhalant, braços cap al cel, obres. Creues dits i exhales, allargues el cel, baixes. Les mans van al terra i puges cargolant vèrtebra per vèrtebra. Inhales, obres, braços cap al cel. Creues dits i exhalant, baixes. I puges cargolant. Obres pit, mans als genolls i obres, inhalant. I exhalant, arrodonint. Ens anem a mirar el melic. Inhales, obres. Exhalant, arrodonint. Les cames quietes. Mirem melic. Inhales. I exhalant. Tornes al centre, la mà dreta s'allarga, l'allunyem al màxim, al lateral. Obres pit, inhales, eleves el braç esquerre en diagonal. Empenys amb la mà del terra i respires aquí, inhalant i exhalant sempre pel nas.
Baixem a mà esquerra, cap a la diagonal, cap al terra, respires aquí al terra. Deixem les mans separades, la distància dels nostres ombres. I camines amb les mans cap al centre. I puges cap avant. L'últim que elevem és el cap, mà esquerra llarga, lluny cap al lateral esquerre. Obrim pic cap al cel. Inhales, braç dret. Diagonal. Ombres lluny de les orelles i respires aquí. I baixem el braç dret cap al terra, a la diagonal. La distància de les mans és dels ombres i respira. Les mans caminen cap al centre i puges lentament cap avall. Tancarem les cames i ens posarem de 4 grapes. 4 pollos, sentirem les mans sota els nostres ombros, els genolls sota caderes i els ditets dels peus tocaran el terra. Les mans ben arrelades al terra, els dits també. Els dits índexs miren endavant i esquena llarga, el coll creix, mires barbeta cap al pit, inhales, obres pit, deixes caure abdomen, relaxes el coll i exhalant, cargoles, empenys amb les mans, inhales, t'obres i exhalant, anem al gat, empenyint amb les mans, mira un petit. Inhales, t'obres, exhales, cargoles i última, inhalem i exhalant, cargoles. Tornes al centre i portarem la cama dreta llarga enrere, el pauet dels ditets toquen el terra i empenys davant darrere amb la punta del peu i el taló. Mobilitzem els nostres canells, un petit massatge, escalfem. I farem, estires la cama recta, eleves, caderes paral·leles al terra, aguantes aquí. I exhalant baixes i canvi de cama, allarguem la cama esquerra i empenyem punta endavant, taló enrere. Braços actius, abdomen també. Pares al centre i eleves cama esquerra. Caderes paral·leles al terra, empenys amb les mans. I exhalant baixes. Allargues els braços al davant, al màxim que puguis, isquions cap al cel i el front el anem a portar cap al terra. I respires, inhalant i exhalant pel nas. Les mans ben connectades amb la terra. Inhales, eleves el tronc i el braç dret passa per sota de l'esquerra en torsió. Inhales, actives, tornes al centre i passem l'esquerra per sota el dret. Inhalem, actives, mans sota els ombros. Elevarem isquions cap al cel, lentament amb els genolls doblegats. Allarga al màxim l'esquena, abdomen se'n va cap a les nostres cuixes. Mans ben arrelades. I empenys amb les mans, glutis cap al cel. El cap relaxat, barbeta cap al pit. I baixes un taló. I canvi, baixes l'altre, eleves el que havies baixat. Al teu ritme, punta taló.
I anem parant, inhales i portem la cama dreta entremig de les mans. Amb 1 o 2 passos pots agafar-te el pauet i portar-lo endavant. Genoll a terra. Deixes caure pelvis i braços van enrere. Inhalant. I exhales, baixes. I tornem, inhales, braços enrere. I exhalant, baixes. Última, inhales. I exhalant, baixes. Portem la cama dreta darrere. I ara l'esquerra endavant. Deixes caure pelvis, ombros mirant endavant. Caderes endavant, inhales, braços enrere. Inhales. I tornes, mans al terra, ens assentem sobre els nostres talons a balasana. Empenyem les mans i balanceges banda i banda. I pujarem cargolant vèrtebra per vèrtebra. Les mans caminen endavant, sota els nostres ombros, dits dels peus a terra i eleves isquions cap al cel. I respires, inhalant i exhalant, no vols mirant avant. Pots doblegar genolls, busques la teva postura, adaptes. Empenyent amb les mans, separes ombros a les orelles. I caminarem lentament els pauets cap a les nostres mans. Els peus els situem sota les nostres caderes, deixant la distància més o menys d'una maneta entre ells. Doblega genolls, abdomen sobre les cuixes. Ens agafem dels colzes. Relaxes el cap. I si vols, estires un palet més les cames i podem balancejar el tronc com un pèndol. I deixarem anar els braços i pujarem cargolant vèrtebra per vèrtebra. I ens situarem a la postura de Tadasana. Els pauets els ajuntarem, els dits dels grossos ajuntats, deixant una distància entre els nostres talons d'uns 3 ditets, de manera que la part externa dels nostres peus quedi una línia recta. Inhalarem i elevarem els dits grossos cap al cel, eleves, i exhalant els arrelem al terra, ben arrelats. Sents els peus ben arrelats, la planta dels peus activa. Sents com puja, com s'activen totes les cames, els quàdriceps. Abdomen actiu. Tanquem costelles, ombros enrere, baixen lluny de les orelles. Actives braços, els dits arrelant al terra. La coroneta creix cap al cel i barbeta paral·lela al terra. I respirem la postura Tadasana, inhalant i exhalant pel nas. Inhales, eleves braços cap al cel. Exhalant, allargues el tronc. Pots doblegar genolls, estem començant. Mans a la terra. Inhales, eleves el tronc. Un pas amb la cama dreta, enrere, genoll a terra, obrint pit, mà dreta al terra i eleves el braç esquerre en torsió. Exhalant, baixes. I anem a la planxa. Pot ser amb genolls o sense, tu tries. Empenyent amb les mans, talons. I exhalant, genolls a terra, si no els tens, pit, barbeta, isquions cap al cel. Inhalarem amb la petita cobra, activa, abdomen actiu, ombros lluny de les orelles. I exhalant, genolls, i puges directe cap al gos mirant avall. Empenys amb les mans, talons. I respira, inhalant i exhalant pel nas, sents la pressió al terra dels dits, rotació d'ombros cap enfora.
Inhales, eleves la cama dreta i la portarem entremig de les mans, amb 1 o 2 passos. Genoll a terra, obrim pit, mà esquerra al terra i eleves braç dret en torsió. I exhalant baixes, tancarem la cama esquerra al davant, ajuntarem els 2 pauets, inhales, eleves el tronc i exhalant ens pleguem a la pinça. Pots tenir els genolls doblegats. I puges cargolant, doblega genolls, vèrtebra per vèrtebra. Inhales, obres braços cap al cel. I exhales, vas pel centre. Inhales cap al cel. Exhalant, allargues el tronc, cada vegada moviments més llargs, més amplis. Mira genolls, inhalant, eleves el tronc. Un pas amb la cama esquerra, darrere. Obrim pit. I elevem braç dret en torsió. Exhalant, baixa. Portarem el taló de darrere al terra i elevaràs el braç esquerre cap al cel. Exhalant, baixes. Anirem a la planxa. Podem fer una planxa amb talons o sense, tu tries. Si estàs sense els genolls, pots empènyer amb els pauets davant darrere. I parem, exhalem, genolls a terra, pit, barbeta, esquions cap al cel, inhales a la cura i t'eleves. Exhalant, baixes. Genolls i pugem directes a gos mirant avall. I aquí pots pedalar punta taló al teu ritme. Anem parant, inhales i cama esquerra se'n va cap al cel. I exhalant la portarem entremig de les mans, amb 1 o 2 passos. Obres pit. Mà dreta al terra, eleves braç esquerre en torsió. Exhalant, baixes. Portarem el taló de darrere al terra i elevaràs braç dret en torsió. Exhalant, baixes. Girem el pauet cap endavant i tancarem cama dreta al davant. Portarem els peus sota caderes. Inhales, eleves el tronc. I exhalant et plegues la pinça. Pots agafar per als turmells, per darrere les cames. I tu plegues genolls, portem les manetes sota els peus, doblegant els genolls. Inhales. I exhalant, estires al màxim la cama dreta. Queda't aquí respirant. I exhalant, tornes, inhales. Exhales, esquerra, estira. Tornes al centre, traiem les manetes, de sota els peus, ajuntes els pauets. Inhales, eleves el tronc. I exhalant, et plegues. Inhales, eleves braços cap al cel, el cos ben llarg. I exhalant pel centre. Mans baixen, rotació d'ombros enrere. I recordem la postura Tadasana, ben activa els dits a la verd. Inhales i exhalant, arreles, actives cames, abdomen. Tancant costelles, ombros enrere, lluny de les orelles, baixen, actives braços, coroneta cap al cel. Inhales, braços cap al cel i exhalant, allargues al màxim. Les mans van al terra, inhales, eleves el tronc i un pas llarg amb la cama dreta darrere. Elevem el taló. I sents l'activació de les cames entre elles. Sents el centre. Si et sents segura, pots elevar els braços per davant
O pots, si no, apoyar-te sobre la cama i ajudar-te a elevar. Braços endavant, el taló de darrere actiu cap al cel, sents el centre, mirada cap al cel, i exhalant, doblegues el genoll de darrere i baixen els braços. Toques al terra, inhales, eleves. Exhalant, baixes. Inhales, eleves. Exhalant, baixes. I tornem inhalant, eleves. Portem el taló de darrere al terra. Els braços van per darrere. T'agafes els dits, inhales, t'obres el pit. I exhalant, allargues el tronc al davant i els braços van cap endavant. Respira aquí. I tornes, t'eleves, deixes anar els braços per darrere i obrim els braços en creu a barridors. Mirem que la cadera estigui paral·lela al mat, relaxes ombros, empenys amb els dits, el genoll no entra, mira endavant i poses la intenció, som guerreres. I girem la maneta cap al cel, inhales, guerrer pacífic. Exhalant, baixes, torna les mans cap al terra, girem el coet del darrere i anirem a la planxa, empenyent amb mans, talons i exhalant, genolls, pit, barbeta. Inhales a la cobra, exhalant, t'eleves directe a gos mirant avall. I parades. Anem parant i balanceges cadera banda i banda. Inhalarem i portarem la cama dreta cap al cel. I exhalant portarem la cama dreta entremig de les mans amb 1 o 2 passos. Sentirem la força entre les cames al centre i aquí tu tries. O puges els braços inhalant per davant o per sobre les cames t'agafes, t'apoyes les mans a la cama. Obres pit i exhalant, genoll a terra. Inhales, t'eleves, exhalant, baixes. Inhales, t'eleves, exhalant, baixem. Inhales, eleves, portarem el taló de darrere al terra, els braços en creu, braços van enrere, obres pit, inhalant, i exhalant, ens pleguem al davant a la diagonal. Inhalant, t'eleves lentament. Tornem els braços en creu, llargs, guerrer 2. Mirem que estiguem paral·leles al mat, braços actius. Mirar endavant, separem ombros de les orelles. Girem maneta cap al cel, inhales al guerrer pacífic. I exhalant, torna la mà dreta cap al terra. I anirem a la planxa, gires el poet de darrere. Te'n vas a la planxa. I lentament pujarem isquions cap al cel, a gos mirant avall. Inhales, cargoles, i ens n'anem a la planxa. Exhalant, eleves glutis cap al cel, isquions cap al cel, lentament. Inhales, tornes. I exhalant, tornes glutis cap al cel. Inhalarem, cama esquerra cap al cel. Eleves. Ens quedem aquí, respirant.
Obres cadera, intentant que els ombros no se'n giren i portem el taló cap al glutis. Inhales, cama cap al cel, la portarem entremig de les mans, amb 1 o 2 passos, obres pit i tornes a gos mirant avall. Inhales, eleves cama dreta cap al cel. Respires aquí. Obrim cadera. Controlant ombros. Empenyent amb les mans, actius. I portarem el taló cap al glutis. Inhales, cel. I portarem la cama dreta entremig de les mans amb 1 o 2 passos. T'obres. I tornes a la planxa. I eleves lentament isquions cap al cel. Respires aquí. Inhales, eleves cama esquerra cap al cel. I la portarem davant, doblegant el genoll al nostre nas. Et quedes aquí. I girarem el pouet de darrere i la cama esquerra anirà per davant, tocant el terra, per obrir el braç dret cap al cel. Si és molt incòmode, també pots portar la cama esquerra a darrere i eleves el braç dret. Exhalant, baixes. I tornes a gos mirant avall. Inhales, eleves cama dreta cap al cel. I exhalant, portem genoll al nas. I d'aquí tu tries, o portes la cama dreta al darrere o la portes al davant i obres pit cap al cel, el braç. I exhalant, baixes. Anem a la planxa, genolls al terra. I anirem a descansar a Balasana sobre els nostres talons t'assentes. Les mans van al darrere, els braços cap enrere. Balanceges banda i banda. I pujarem gargolant l'esquena, vèrtebra per vèrtebra, lentament. Les mans les situarem al davant, com si estiguéssim a la postura del gat i la vaca. Apoyarem el colze sota el nostre ombro, igual, els dos, mirant endavant. Les mans miren endavant, arrelem bé els dits. Els ditets de darrere toquen el terra. I lentament, inhalant, elevarem isquions cap al cel. La postura del dofí. Empenyem amb els colzes, separa els ombros de les orelles. I si et canses, portem genolls cap al terra i tornem a Balasana. Empens amb les mans, allarga esquena, allarguem lumbars. I puges gargolant l'esquena arrodonint. Ens assentarem cap a un lateral, cap a un costat i portarem les cames endavant. Els pauets miren endavant, sentim els glutis al terra. Ara veig que d'aquí 10 minuts s'acabarà. Seguirem la sessió entrant a la mateixa contrasenya i tot. Vale? Sentim els glutis, els isquions a terra, cuixes cap endins, dobleguem els genolls, els peus en flex i eleva els braços cap al cel inhalant
I exhalant com si ens tiréssim dels braços, allargues al màxim sense arrodonir l'esquena i t'agafes o de les cames, dels peus, allà on arribis. Obrint pit. Respires aquí. Inhales, allargues, creixes. I exhalant, avances. Portem les mans al terra i puges cargolant. Portarem el peu dret a l'interior de la cuixa esquerra. Sentim que els ombros miren endavant, el peu en flex. Inhales, eleves, braços cap al cel. I exhalant, allargant, avances. Agafes a la cama o del peu, obrint pit. I quan no pots més, exhalant, baixes. Si vols la mà dreta, pot empènyer el genoll, la cama dreta cap avall. I torna la mà dreta al davant i eleves braços cap al cel, activant el centre. Exhalant, baixes. La cama dreta, el pauet dret, creuarà per sobre la cama esquerra. El peu segueix en flex a la cama esquerra. Sentim els isquions al terra, la coroneta cap al cel, projectada, mà dreta se'n va darrere, on toquen les puntetes dels dits. Inhales, eleves el braç esquerre cap al cel i exhalant, o abraces la cama dreta o creues amb el braç. Sentim com ens elevem. El peu segueix en flex, el peu a l'esquerra. I aprofitem en cada inhalació per créixer i en l'exhalació per avançar en la torsió. Inhales, eleves braç esquerre cap al cel i exhalant, baixes. Estirarem les cames, les dues al davant. Separem els glutis i les manetes als laterals. Els peus segueixen en flex i actives, empenys cap al terra, barbeta cap al pit, inhalant i exhalant. Abdomen ben actiu i volem l'esquena ben llarga, ben dreta. I exhalant, deixem anar, creuarem la cama esquerra per sobre la dreta. El peu segueix en flex, projecció de l'esquena o la coroneta cap al cel i la mà esquerra al darrere toquen les puntetes dels dits. Inhales, eleves el braç dret i exhalant o abraces o creues amb el braç dret. Recordem el peu en flex, actiu, peu dret. Inhales, creixes. I exhalant, aprofites per torsionar. Inhalem, eleves el braç dret cap al cel. I exhalant, anem baixant. Portarem el peu esquerre a l'interior de la cuixa dreta. Els isquions al terra, els nostres ombros miren endavant. Inhales, eleves els braços cap al cel. I exhalant, allargues el tronc al màxim. Quan no pots més, t'agafes a la cama del peu i allargues.
Inhalant, creixes, allargant. I exhalant, avances. Si vol, la mà esquerra pot empènyer la cuixa, el genoll, esquerra. I portarem la mà esquerra al davant i pujaràs cargolant vèrtebra per vèrtebra. Portarem els pauets al davant, doblegant els genolls, braços rectes, esquena llarga, i baixarem vèrtebra per vèrtebra, exhalant. I quan toquis amb els lumbars al terra, inhalant, t'elevaràs cap al cel. Exhales, baixes. Inhales, tornes. Exhalant, baixem. Inhales, tornem cap al cel. Pujant. I últim, ens quedem a baix. Exhalant. Puges cames i activa abdomen. I exhalant, portes genolls cap al pit, t'abraces. Balancegem banda i banda. I pararem al centre. Portem la cama esquerra, el pauet al terra, elevem cama dreta cap al cel. Ens agafem de la cama, del turmell, allà on arribis. I portem la cama estirada cap a direcció al nostre cap. I respires aquí. Dobleguem el genoll i creuarem la cama dreta per sobre el genoll esquerre. Obres els braços en creu i deixem caure les cames cap al lateral esquerre. Mirem cap a l'altra banda de les nostres cames, disfrutant de la torsió. Inhales, tornes al centre, activant. Descreuem les cames i portarem el peu dret al terra i elevarem la cama esquerra. Ens l'agafem i la portem en direcció a la nostra cara. Respires aquí sense forçar, però treballant. I doblegarem el genoll, creuarem les cames una per sobre l'altra, genoll en genoll, obrim braços en creu i deixem caure les cames cap al lateral dret, mirant cap al sentit contrari. I tornarem cap al centre. Ens agafarem els pauets per l'exterior, doblegant els genolls. Relaxant, allargues, estires una cama i després l'altra. Com si ens coneixéssim les nostres cames per primera vegada, com els nens petits que es descobreixen al cos. I anirem parant, estirarem les cames a la postura final de Shavasana. Si us voleu, cobrim una manta per estar més còmodes. Ja ho sabeu. Estirem les cames, els braços separats del tronc. Deixem caure els peus cap als laterals. I observem els ditets de les mans, com estan relaxats.
deixant anar. Observem la nostra respiració, si està accelerada, si està tranquil·la. Anem aquietant, relaxant. Començarem relaxant els ditets dels peus, les plantes dels peus, talons, relax, cames, genolls, cuixes, relax, les caderes ben relaxades, ditets de les mans, braços, relax, els colzes, ombros, relax, abdomen, pit, columna, relax, el coll, mandíbules, llengua, relax, ulls, front, cara, relax. Deixem que el pes del nostre cos es fongui en la terra. Shavasana és el moment on memoritzem tot allò que hem après, tot l'esforç, les intencions. Disfrutem. I començarem mobilitzant els ditets dels peus, de les mans. Podem estirar els braços per darrere del cap, fent unes mandres, allargant. Podem agafar-nos els genolls cap al pit, fent una forta abraçada. Donant-nos les gràcies per aquests moments. I deixarem caure els genolls cap al lateral dret, en posició fetal. I molt lentament, amb l'ajuda de les mans, ens anirem incorporant. Ens assentarem en una postura còmoda, els ombros ben relaxats. I aquí, des d'aquí, podem observar com ens trobem emocionalment i físicament. Podem dibuixar un petit somriure als llavis, l'expressió de la cara. Inhalarem, braços cap al cel ben lentament, assaborint, disfrutant d'aquest moment. L'absorció d'energia renovada. Ajuntarem les mans i accelerem pel centre deixant anar. Deixem anar tensions fora. Se'n va tot allò que no volem. I podem tornar inhalant, obrint braços cap al cel,
I accelerem pel centre. Portarem les mans davant del pit i si voleu acompanyar, cantarem el mantra OM amb la propera inhalació. Inhalem. Namaste. Gràcies a totes.